Saludem als convidats. Jaume, què tal? Molt bon dia. Bon dia, moltes gràcies. Nova exposició, No pares, i aquesta vegada una exposició, jo diria, si més no, diferent, singular, perquè has acudit a un dels llocs probablement més importants en la teua trajectòria d'artista, no, Jaume? Importants en el sentit que és com anar a casa, suposo, no? Voldria dir una cosa. Per cortesia, penso que seria millor... Censura no en tenim, endavant. No, seria millor que comencés la Montse, Boldú... No, jo volgut començar per veterania, perdona. No. Per a mi no, l'ordre dels factors no altera el producte. Però no em sembla... em sento una mica incòmodo. Jaume, estàs passat de moda. Avui les persones són iguals, no? El sexe no, evidentment, no evidentment, les persones són iguals i per a mi ho han sigut sempre, val? Això ho tinc claríssim i tots tenim les mateixes drets i les mateixes obligacions. I això és molt, molt important, entendre que tots tenem les mateixes obligacions. Però bueno, això he fet l'incís. Doncs pues ara jo diré la meua, si em deixeu. Exacte. I és que a mi m'agradarà sentir-te. A mi m'agradarà sentir-te, Jaume, i preferixo que comences tu. Gràcies. És una salutació, després aprofundirem més, és simplement una salutació. Ara, Jaume, has acudit a l'Escola d'Art i Disseny de Tortosa, entre altres coses, perquè vas començar allí quan tenies 10 anys. A veure, jo diria que no he acudit, sí que no, l'escola no l'he abandonat mai. He participat d'aprenent, d'alumne, d'aprenent, d'alumne, de col·laborador, de tot. Vull dir que diria una cosa que estos dies penso que, i sempre este de remarcar, que Tortosa mai se n'ha donat compte de la sort que va tindre que fa més de 60 anys la Diputació creés una escola d'art, perquè han passat per allí moltíssimes persones. Tortosa, jo crec que se n'ha donat compte, el que no se n'ha donat compte és alguns tortosins. A veure, sí, exacte. Possiblement els polítics haurien de ser, no dic que no siguin sensibles, però molt més sensibles, perquè durant tots aquests 60 anys llargs ha sigut una finestra, però a veure, jo vaig entrar en 10 anys en pantaló curt, però clar, en 10 anys, en aquella època, els crios, després de classe, a les 5 de la tarda, què fes? Anar al castell a tirar pedres o al riu a tirar canya. A jugar boles, no? A jugar boles. I allí, a les hores que passàvem allí, apreníem història de l'art de la mà d'Antonio Faura, anatomia de Secundino Sabater, perspectiva de llop, etcètera, etcètera. I a part, gràcies a una sèrie de circumstàncies, ens vam donar compte que fora de Tortosa hi havia un pintor que es deia Picasso, hi havia un pintor que es deia Miró. Era com una finestra oberta a l'exterior, no? Jaume, t'hem fet moltes entrevistes, aquesta serà especial perquè avui parlarem de casa nostra, és a dir, que parlarem de l'Escola d'Art i Disseny de Tortosa, parlarem de l'inici de la teua trajectòria, és a dir, que serà una entrevista molt diferent de les moltes que hem anat fent. Montse Boldú és la primera entrevista que li fem. Montse és mestra, però a la vegada també jo diria que un tant per cent és artista, li encanta la poesia, per lo tant això vol dir que és una persona sensible i a més li encanta l'art de la fotografia, que de vegades és menyspreciada, però que la fotografia lògicament és també un art, Montse. La fotografia és un art, però sobretot per a mi la fotografia és una passió. En quan una persona s'enamora de la fotografia, se li obre un món diferent. Comences a mirar els ulls, el món d'una altra manera. Hi ha detalls, sobretot en el meu cas, que m'agrada molt la macrofotografia, detalls que ens podrien passar desapercebuts, pues de sobte tu els mires i veus com un micromón que s'amplia, que et captiva i que et dona ganes de captar-lo i de quedar-te'l una mica. Per lo tant, la fotografia efectivament un insecte de vegades és senzillament un insecte i que pot
passar a ser algo més que tot això, no? La seva manera de moure's, la seva manera de canviar els colors, de posar-se, és una observació total la del fotògraf, en este cas fotògrafa. Sí, ho són els insectes i ho és molt també les flors. Mm-hmm. El tema de les flors és que, a veure, és increïble el que ens ofereix una senzilla flor silvestre que està a la vora d'un camí, que potser la veiem i passant ni ens n'adonem, i tu la mires des d'un objectiu macro i veus uns detalls que et deixen senzillament al·lucinat. Per tant, avui amb Montse Boldú descobrirem aquesta relació que hi ha entre fotografia i poesia. Probablement la fotografia també és un poema i serà el nostre temps de l'entrevista. Òmnium. L'entrevista. I com molt bé recordava Jaume Rocamora, com l'ordre dels factors no altera el producte, Montse, que és mestra, això ho sap molt bé, ho sabem tots perquè és una regla que probablement tots vam aprendre de ben menuts. Montse, de nou, bona tarda, entrem al temps de l'entrevista. Hola. Montse, fas de mestra. Jaume, també el seu treball habitual de dia al dia ha estat un altre, encara que la vertent, abans venint aquí a fer el programa, en parlaven que probablement s'ha pogut mantenir durant, jo diria que, Jaume, quasi a l'ego faràs 60 anys que vas pegar les primeres pinzellades, s'ha mantingut gràcies que han pogut compaginar el treball habitual del dia a dia i aquella afició que en el cas de Jaume s'ha convertit en quelcom més que afició. En el teu cas, Montse, comencem per tu ara. Quan naix aquest plaer de fotografia i sobretot de la poesia, que també és un sector, no sé si de minories, però que de vegades també els poetes semblen una gent una mica dalt d'un núvol, no? Que dirien alguns. Pues sí, mira, a veure, l'afició ve de molt enrere. El que passa és que hi ha un moment de la vida que no saps per què, sents que ha arribat el teu moment de compartir-ho, i és el que m'ha passat a mi. I de vegades pot servir d'una teràpia personal també, no? Vull dir... Sí. La vida són etapes, Montse, i per tant, en un moment te podia agradar, però no vas trobar-hi, diguéssim, potser l'excusa per practicar-ho? Sí, potser ho practicava, però ho tenia a l'àmbit molt privat, i hi ha un moment en què trobes alguna persona que et diu: ei, això que fas m'agrada, per què no ho ensenyes? Com naix primer en el teu cas el sentit per la fotografia, o realment la poesia també ha estat una afició de sempre? Va lligat, i t'haig de dir que la poesia és una passió també que porto dins des de joveneta. La fotografia, que m'ha agradat també des de sempre... De la poesia, que t'agrada escriure o recitar també? Les dues coses. Les dues coses, per tant, sí. No sé si avui te podrem demanar com a mínim alguna cosa corteta al finalitzar el programa. Jo encantada, sí. M'agrada escriure, m'agrada llegir-ne, m'agrada escriure'n i també recitar-la. A veure, jo en este cas, esta exposició que hem muntat, que es diu Passions a flor de pell, lliga aquestes dues passions que tinc. Per una banda, la fascinació pels colors i els detalls de la natura, i per l'altra, el poder de la paraula per provocar i evocar sentiments. Cada imatge l'he lligada a un poema. Llavors, bueno, tot i això, cada lector o cada oient, en este cas dels versos, pot crear les seues pròpies imatges íntimes, perquè són paraules que criden a la pell, a la carícia, són murmuris que volen emocionar. A mi el que m'agradaria és que qui mira les fotografies i llegeix o escolta els poemes es pogués emocionar amb mi, és el que estic pretenent a això, no? Jo suposo que tot artista, i Jaume m'ho diria, que el que pretén és, lògicament, que l'obra arribi a ser possible. Primer d'estar satisfet el creador, en aquest cas, l'artista com Jaume, o la persona que escriu poesia com tu. Clar, de vegades ella està convençut, però clar, suposo que us agrada, Jaume, també arribar, no? Vull dir, a la gent, i que la gent com a mínim pugui entendre una mica el que fas. De vegades costa, suposo. Sí, resulta bastant difícil moltes vegades. Arriba un moment en què
Jo diria que tens, en el bon sentit, tens de ser una mica egoista en l'aspecte que tens de dir o fer allò que sincerament o íntimament tens de fer, sense concessions. S'ha de partir d'aquí, efectivament. Vull dir, egoista en aquest aspecte, perquè si tu fas una obra, la que sigui, pensant que... Que pugui agradar. Que pugui agradar, t'equivoques. I no et trobes a gust, te cansaràs aviat. No, tens de ser en aquest aspecte absolutament independent, individual, i evidentment que la creació artística és un treball molt complicat, perquè fins i tot la persona que estàs dins tens una visió parcial d'allò que fas, perquè clar, tu no mai entendràs com les persones des de fora veuen allò que fas. I fins i tot, jo penso que quasi sempre, fins que no te'n vas d'excursió i no tornes, i el cicle es queda tancat, pues, poden quedar coses per explicar. Vull dir, una vegada l'obra està tancada, llavors ja es fa un anàlisi. És cert, perquè sempre s'ha dit que no pretenguis agradar a tothom, perquè per molt que vulguis fer-ho, sempre hi haurà aquell que de fet està passant en les grans personalitats, en els grans genis, que per molt geni, per molt creatiu que sigui, sempre tenen els seus detractors, no? Mira, jo si em deixes dir una cosa, sí, fa un temps un doctor de la Facultat de Llengües de Tarragona, comentant-li els meus poemes, ell me dia, a veure, a mi personalment els teus poemes m'han emocionat, però si goso donar-te un consell, me va dir, és que cap artista ha de fer la seva obra buscant un aplaudiment unànim d'un públic, perquè el mateix Eiffel no va fer la torre pels parisencs. Va ser, a més, criticat molt en el seu dia, que allò era, o sigui, d'art no tenia res, en canvi allí està i allí s'ha mantingut, no? I a més, probablement, si no és la primera icona de París, quasi, no? Sí, és la primera. És la primera. Espera, això vull dir, és un consell que vaig agrair molt. Molt bé, Jaume, escolta, a l'inici ja diem que aquesta exposició que tens a l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació a Tortosa, que per cert si titula Suma al Quadrat, és una exposició especial perquè abans deies és que no he marxat mai de casa, sempre he anat a l'escola, però una exposició d'aquesta magnitud l'havies fet mai a l'Escola d'Art? No, a l'Escola d'Art jo havia treballat, havia dibuixat model, he imprès gofrats, els tallers de gravat, he pintat bodegons, he fet moltes coses, però exposant mai havia exposat de forma individual. I la veritat és que va ser Leonardo, que tenim una relació fantàstica, perquè a més hi ha algo que sempre repeteixo mil vegades, però... Jo vaig néixer el 46, Leonardo va néixer el 56. En aquests 10 anys no hi ha cap, a Tortosa no hi ha cap pintor. Hi ha un parèntesis en 8. Per tant, jo sense voler tanco una època anterior i no obric una de nova. Els meus, diguéssim, que em podrien ser una referència al més jove, podria ser Federico Mauri, però els altres eren tots molt grans, Benet, Arasa, i fins que Leonardo no s'incorpora, jo no tinc un interlocutor a Tortosa vàlid. Ell ja apareix en un altre moment i veu les coses d'altra manera. Vull dir que hi ha tot este fet important. I també vull dir una cosa, i és que una cosa d'autoestima que possiblement moltes vegades no ho fem, i és que si fas un anàlisi de la població que té Tortosa i Roquetes i la diòcesi històrica del bisbat, com deia el Canalero, i su comarca. I su comarca, exacte, que jo l'estimava molt el Canalero i encara me l'estimo i el recordo. Pel número d'habitants, si nosaltres fem una llista de persones que practiquen les arts creatives,
en surten un munt. I gent que poden traure pit. I podria fer una llista dels morts, els vius, com són vius, doncs ja faran el que podran. Però, per exemple, tenim a Querol, tenim a Soriano Montagut, tenim los de la Ribera, que tenim a Mani, tenim a Costa, que va morir a Tortosa, tenim a Julio Antonio, estic parlant d'escultors. Tenim pintors, Jimeno, Arasa, Guansé, podríem mirar escriptors, podríem mirar i dius, com és possible que en el nombre d'habitants que som pocs surt este i per què és això? No ho sé, vull dir, potser és lo vent este que avui mos emporta, és les oliveres, que jo dic que les oliveres mos ensenyen a ser pacients, a sobreviure mil anys, a tindre anys de sequera, però hi ha un any que donem bona collita, vull dir, no sé, però és veritat. I això és una riquesa que no és mai... es deslocalitzarà. Però, Jaume, tu saps molt bé que les masses no vol dir... passa no únicament en l'ésser humà, sinó també de vegades quasi ho traslladaríem a la natura i al món animal, que no vol dir que les grans masses puguem produir coses, no, coses sí, més efectives. Però aquí vaig, és que vull dir... És que és el que acabes de dir tu, que pot, diguéssim, ser efectiu un entorn, no? Un paratge, un riu, un arbre, la natura, hi ha coses que en un moment donal configuren també a l'artista, no? Sí, sí, però jo el que vull dir és que si els nostres polítics sapiguessin rodejar i tindre un acord adequat, podrien traure pit molt més del que trauen. Perquè jo he vist a França, per exemple, estan fent grans inversions i aposten pels seus artistes i pels altres. I això aquí nosaltres... estem picant pedra, i no ho dic per mi. Comparant-ho, diguéssim, en un país veí, no? Exacte. Entens? Tu vas a França i si ets artista, ets una persona. Jaume, una pregunta molt directa, la comparança Catalunya-Espanya. Passa el mateix a Catalunya que passa el mateix a la resta de l'Estat? Més o menys, i encara jo et diria que a l'estat espanyol són una mica més oberts, perquè, i no et facis d'això, bueno, oberts. A veure, jo tinc amics a Madrid i tu dius, jo sóc català, i aquell senyor diu, pues jo sóc de Múrcia, i l'altre et diu, pues jo sóc gallego. Mm-hmm. Vale, estic parlant del poble. El poble llano, el que es menja la casqueteria, vale? No els bistecs. Mm-hmm. Ho hem entès del primer moment. Dic això. En canvi, a Catalunya a vegades hem estat encarquerats una mica per un art jo no diria superficial, però més decoratiu o més moltes vegades no s'ha de massa l'essència, encara mos costa. És que a Catalunya cal tindre una cosa molt en compte, i encara avui dia i podria donar exemples reals del que vaig a dir. Quina és la pitjor desgràcia que li pot passar a un botiguer català? Quina és la pitjor desgràcia? Un botiguer que té una botiga de fils i vetes, que és un fill surti escultor. I encara avui, perquè d'això que et dic, jo conec un artista de Tortosa, perquè era artista, son pare el va desheretar. Curiosament, jo m'he pensat que això només passava en el cas de les folklòriques, no? No. Que si a una família li sortia una cantadora a Catalunya, pues, te diria un exemple de dos artistes del folklore nascudes a Catalunya que, lògicament, per este cas, els pares les van tirar fora de casa. No és el moment de comentar això, però és així mateix. Montse Boldú, en el teu cas, suposo que este problema no l'has tingut, perquè, Jaume,
està dins d'un altre àmbit, és una persona en una trajectòria, amb una experiència, ha pogut comprovar com és l'art, per exemple, a França, país al qual ha exposat moltes vegades, ha exposat a Itàlia, en països que probablement l'art se'l miren per una altra perspectiva, no? En el teu cas ha sigut més aviat una cosa teua, quotidiana, i que de fet moltes vegades ha sigut molt personal, íntima, no? Sí, sí, com et deia abans, vull dir, de moment això ha sigut una cosa de l'àmbit privat que en este moment m'ha vingut de gust compartir i de moment, vull dir, estic aquí i el futur pues, ja es veurà. Què li diries tu, Jaume, a la Montse, no? Que diguéssim vol compartir endavant, no? I... Que no doblegui el braç. Sí, sí. Que no el doblegui mai. I ella, si t'he de fer el que creu que t'he de fer, que posi el nas allí, o el quern allí, com diuen les d'aixòs, i fins al final, perquè regalar-li no li regalaran res. Vull dir. I, a més, ara faré també una mica de dic de broma, però resulta que hi ha una persona que fa una exposició, és la primera exposició que fa, i a un lloc determinat i té èxit, evidentment, té èxit i li va la família, els parents i tal, i ven quadres, ven uns quants quadres. Al cap de 2 anys torna a fer una altra exposició i li va prou bé, continua venent alguns quadres. Al cap de 6 anys fa una altra exposició i evidentment ja no ven tants de quadres ni té tant d'èxit. I a la quarta algú diu, aquell xic encara pinta. Jaume, quina seria la moraleja de lo que mos acabes de comentar ara? Això que t'he dit, que ho tens de tindre molt clar, que lo camí no és fàcil. També diré una cosa en contrapartida, i és el que parlàvem de la inversió. Però, Jaume, la vocació es té o no es té? Claro, no, és que... Però la vocació, vull dir, la tens de tindre molt a dins. I sentir-la? Claro, i sentir-la, vull dir, però no et penses allò de dir... I no ho dic per ser negatiu. No vull ser negatiu. Lo que vull és que, vull dir, la Montse d'aquí 30 anys continua escrivint. Aquesta és la qüestió. No que... I no ho dic ara no, per desconfiança, que no mos coneixem i no... Vull dir que no ho dic en mal d'això, sinó... Per favor. Ho entenem perfectament. Jaume, la conversa és molt rica i disfrutaríem molt, però a la ràdio els minuts es poden programar, però no es poden aturar. El temps va passant i m'agradaria abans comentar una mica el que té Montse, que per cert inaugures el 27, és a dir, demà. Sí, demà, sí, dia sí. 27, divendres. 27 de febrer a la Biblioteca Marcelí Domingo a les 7:30 de la tarda. 7:30 de la tarda. Sí. Fotografies, quantes n'exposes? 29. 29, perquè el 29 és un bus molt famós a Barcelona, el 29. No, vull dir... No, el número és el que és. Sí, sí. I a veure, llavors, el que passa és que en esta exposició... El que a mi m'agrada és haver lligat les dues coses, les sí. imatges i els poemes. 29 fotografies i 29 poemes. Sí, i 29 poemes, que en este cas són poemes breus, que s'han hagut d'adaptar a l'espai del que disposàvem, perquè al ser una exposició que en principi és de fotografia, hem prioritzat una mica el que és l'estètica visual i l'ordre també el marquen... les fotografies, i llavors hi ha unes llegendes al costat de cada fotografia que tenen un poema al qual van lligades. I bueno, pues per exemple, davant d'una fotografia com la de la que és portada de l'Estel, que és... Que per cert l'han comentat molt, que bonica, tal. Sí, jo estic molt contenta. Què t'han dit de la... Bueno, ha sigut... una experiència també molt bonica, no, perquè... No caldrà que ho disquis en aquell cèlebre programa de Salto a la Fama? No, perquè gràcies a l'Estela ja sóc famosa, ja. Molt bé, Montse. A veure, pues, una vella, a mi em recorda el dit polze, damunt d'unes flors rosades, que per a mi són la pell, i m'han fet pensar la sensació que produeix el dit polze a l'espatlla d'una persona. Llavors he fet un poema. Mm-hmm. Una altra fotografia
que són unes flors que tenen forma de fogueres, però la sensació de la carícia d'uns dits, o una flor que té forma de niu, la sensació de l'acolliment que em dona el ser abraçada. Llavors vull dir, he lligat una mica això, les imatges en uns poemes. Molt interessant, 29 poemes, 29 fotografies, i parlant del 29, me ve la memòria, sempre anem memoritzant coses del passat que no vam viure, però també hi ha un cèlebre couplet que es diu La xica de la 29. O sigui que, Jaume, què volies dir? Volia dir que cal tindre una cosa molt present, i és que la poesia és una eina molt important culturalment. Jo he viscut, ho he vist sovint, a Cotlliure, per exemple, que està enterrat Machado. És un lloc a on passa centenars de persones, de crios i de... fent homenatge a un poeta que va morir a l'exili. Vull dir que el que et vull dir és que la poesia és tan important com pot ser la pintura, la fotografia o la música o qualsevol cosa, vull dir, perquè si hem tingut poetes que ens han marcat i són un referent tan important, dic Machado perquè allà on està enterrat, i és que és a diari, és algo que no pots... gent que li porta flors, que li porta cartes, com si les pogués llegir. Per tant, vull dir que és un compromís molt important fer poesia. Bueno, jo m'imagino, però és molt, sens dubte, molt important. Sens dubte, Jaume, que Machado és un dels grans poetes espanyols, però hem de dir que va arribar en bona part al gran públic, i hem d'agrair moltes vegades a Joan Manuel Serrat, que gràcies a un àlbum, a un disc que es va fer molt popular, que molta gent de l'Estat va conèixer la figura de Machado, tot i sent un poeta extraordinari dels grans que han sortit. Anem a l'exposició Suma al Quadrat, que s'enriqueix amb dues microexposicions de llibres d'artista, també teus, de Jaume, ubicats a les vitrines del claustre, i també del documental sobre l'autor realitzat pels films Nòmades, que es va editar amb el suport de la Diputació de Tarragona. Quantes peces se composa Suma al Quadrat? Si vols que digui... Aproximadament... No cal el número concret, però... Una trentena. Una trentena. Una trentena és un... Són uns elements... Totes entre elles estan coordinades? Sí, vull dir, es poden muntar... i desmuntar i presentar en funció de l'usuari, en funció de com te vingui de gust i vulgues fer. És com un joc, la vida és un joc. I almenys este joc dones oportunitat a les persones. Exacte. Perquè puguen recrear, exacte, vull dir, la seva obra també, sí, d'una forma o de l'altra. I fora, a l'escola, com hi ha molt d'espai, hi ha unes vitrines i les hem aprofitat. Unes per a presentar tota una sèrie de dibuixos molt petits, que són dibuixos en carbonet i en paper fet a mà, i l'altra és unes vitrines... De vegades poden ser apunts també d'algunes obres de després? Bàsicament són definitives, a pesar que són obres, són dibuixos que tenen 15 per 15, són molt petites. I després hi ha tota una vitrina que són llibres d'artista, que és un element que jo he treballat bastant, perquè els llibres, per a mi... poden ser llibres en portades de cartó dur, en fulls blancs, en fulls de ceràmica, en fulls de ferro. L'important és que un objecte et doni una lectura, perquè evidentment cada un també fem una lectura d'un text i el matisem personalment. És molt difícil. És com... un paper blanc, tots els papers són blancs, però cada un, la intensitat del blanc la matisem d'una forma determinada. I després hi ha, a la sala de projeccions, hi ha un vídeo que em va fer Santi Vall de Pérez i el Guillem, ja fa uns anys, que va ser una cosa molt interessant, perquè és clar, quan ho veus, si no et dones justificació, resulta que ells van fer tot el guió, totes les preguntes,
jo vaig contestar directe sense tindre un guió previ ni un acord previ, sinó en directe allò com anava sortint. Ells tallaven per allà on ho semblava. Fins i tot jo diria que quan apareixem, anem a Toses a veure l'escultura que havia fet jo de a Toses, me la van trobar trinxada, rebentada. No ho sabíem. I que un atac de vandalisme. Sí, bueno, és que els nois que sortien de la discoteca pues, sortien avorrits i volien col·laborar en la meva creació artística. Eren també artistes i s'emportaven i diuen aquesta escultura jo també en vull un tros per a mi. La trencaven i se l'emportaven. I vam arribar allí i vam dir, i ara què fem? I escolta, vam filmar en directe. Escolta, que diuen Jaume que en moments d'al·lucinació diu que també hi ha molta creativitat, diuen alguns, no? No sé, però la millor al·lucinació que pot haver és un got d'aigua, no? És un got d'aigua. Penso que no supera, no hi ha res que superi això, el got d'aigua. I vam filmar i tot el que dic i tot el que fem és en directe, vull dir que no estava previst, no estava un guió previst. Llavors té este punt, diguéssim, per a mi d'emoció, perquè a la millor jo ho he sentit després més tard i hagués pogut matisar, hagués pogut dir o hagués pogut ser millor. Però està així. En directe, com la mateixa vida, Suma al Quadrat és una exposició que podeu visitar a l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació a Tarragona fins al proper dia 17 d'abril. Montse, de les fotografies que exposes, demà s'inaugura l'exposició, divendres, dia 27, en repetim l'hora... A les 7:30 de la tarda. 7:30 de la tarda, per tant, de les fotografies que presentes, l'autor sempre en té alguna en especial? En este cas, el teu o realment te les estimes per igual? Me les estimo per igual, però la meva preferida és la que està a la portada de l'Estel, perquè me provoca unes sensacions i unes vibracions molt especials. Per tant, agraïm que també mos hagi regalat aquesta imatge preferida teua. Escolta, ara ho escolteu. Escoltarem una mica de música, després el temps de la tertúlia, cadascú que digui el que vulgui. Per tant, si mos queden minuts, serà el temps de la tertúlia. Òmnium. Tertúlia. La veritat és que, Montse, has descobrit una veu que potser no havia sentit mai. No l'havia sentit mai. Extraordinària. I és que als primers compassos ja m'he deixat encisada. Una dona sensible. Una meravella. Una veu molt diferent, veritat. Una veu molt neta i que arriba a l'ànima. Una cançó que va enregistrar el 73, és a dir, que han passat els anys, no? Però és igual, eh? Ja veus i hi ha missatges que no passen mai de moda. Efectivament, el temps de la tertúlia, Jaume, Montse, sempre el deixem perquè els convidats puguen dir la seua. No sé, per cert, a Barcelona no ha inaugurat aquesta exposició, aquesta mostra. Arco és... que a Madrid, ara estàs dient. A Madrid era? Era? Sí. Què passa? Que jo personalment... Quina opinió en tens de mostres i de saraus com aquesta? Primer que tot, està de conèixer. Arco no es pot, és imprescindible, està de conèixer. Jo he anat molts anys i he tingut relació, però també és una fira de vanitats. Val? Jo en aquest moment diria... No estàs per estes. No, jo he dimitit com a cortesà d'este món, vull dir, ja no tinc cap interès en ser un cortesà d'este món, d'esta fira de vanitats, que és necessari, però, a veure, jo he vist Arco i he vist Basel és la fira més important d'art del món, i per a mi era una altra cosa, vull dir, Basel, allí les persones i les galeries anaven a defensar uns artistes, a vendre, a comprar i a negociar i a posar-los en els museus. I aquí a vegades, ara fa temps que no he anat a Arco, però habitualment era com un... No dic un... Era un xou. Bé, però també recomanes alguna vegada en la vida visitar-la. Sí, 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 és imprescindible. Vull dir, a veure, jo dic això perquè he anat molts anys i he anat sortint de Tortosa a les 5 del matí, arribant... abans de les 12 a la fira, perquè la fira l'obren a les 12 habitualment, fins a les 5 de la tarda, sense sortir de la fira, i ja sóc a casa.
Vale? Vull dir que l'he fet de tots els colors. Per tant, penso que aquestes coses se tenen de conèixer, no? No pots dir... No, vull dir... Montse, aquí cadascú diu la seva, alguna cosa que t'hagi cridat l'atenció durant la setmana, que t'agradaria comentar aquí als nostres oïdors. Mira, qualsevol cosa sempre és vàlida, no? Una cosa que volta bastant pel cap i que l'he comentat en algunes persones és el fet de que som consumidors ràpids de totes les coses que ens arriben. I llavors, davant de l'art, sigui de la fotografia o sigui de qualsevol tipus d'art, la gent estem acostumbrats ja a mirar i vinga, un altre, ja. Com passar molt ràpid les fulles i no detenir-nos. I això, a veure, és una cosa que a mi fa meditar molt, perquè quan tens davant una obra d'art, l'has de saborir, t'has de donar un temps, no? T'has de donar un temps. Igual que quan llegeixes un poema... d'entrada ja, si el veuen molt llarg, ja no el llegeixen, ja el saltem-lo. Potser per això ara s'han posat, no només per aquest motiu, s'han posat molt de moda els haikus, perquè, vinga, ràpid, llegim, però ja, que sigui curtet, i passem ja a una altra cosa. Podeu interrompre en qualsevol moment, ja no cal que faci preguntes. Tinc una col·lecció de haikus del pare del Ricard Giral, Miracle, aquest senyor, cada canvi d'estació ne feia un i recollia alguns petits poemes, versos, etc. Però és que, clar, eren uns haikus que l'edició era algo, era tot art, vull dir, era el paper, el suport, la impressió, el tipus de lletra, el text. Vull dir que estic d'acord en el que tu dius, que jo estic en contra, perquè jo estic fent un treball en contra, i d'alguna forma el que he dit abans, potser no m'he explicat prou bé, és que a Catalunya hem optat per la decoració fàcil, per l'expressionisme fàcil, no m'he apostat per l'essència, quan altres llocs, la millor dels països, han apostat per l'essència de les coses, pel, com diuen aquell, pel moll de l'os, i perquè el modernisme d'alguna forma és extraordinari, està molt bé, vull dir que no ho podem prescindir, però és una pell dins de la pell que hi ha, no ens interessa. L'expressió és la pinzellada, el brutalisme de la pinzellada que la fa més grossa i més llampant, però per arribar a aquesta acció que hi ha de tres, vull dir, jo estic en contra, jo diguéssim faig la contenció, igual que els japonesos en sorra i en pedres fan jardins, jo ho he fet en el meu, jo ho he fet en fulls de cartó, ho he fet en geometria, i la geometria, que no en tenim prou a la catedral de Tortosa, de geometria a l'absis, que no és el millor absis de tot Catalunya, però clar, ens tenim de parar allí tranquils, aixecar el cap, posar-nos còmodes, mirar molt, saborejar-lo, descobrir-lo, i és el que tu dius, vull dir, anem a embolica que fa fort, embolica que fa fort. Ràpid, un altre, vinga. Claro, i això és sí. I així perdem la llibertat, i les persones no podem permetre's perdre la llibertat de decidir què volem veure o què volem llegir o què volem escoltar, no el que mos imposen els mitjans, segons quins mitjans, claro, i tots. I no és exclusivament, perquè he estat a França i agafes la televisió francesa i a part de dos o tres canals, el canal Arte i alguns altres, també déu-n'hi-do, que vull dir que són de derribo, vull dir que són horribles. Però vull dir que és un mal general del nostre accident. Estem esgotant els darrers segons de programa. Ha passat una hora. Montse, t'ho has passat bé? Molt bé, he estat molt còmoda. Que és més fàcil, la vostra companyia. Un programa de ràdio o una classe a l'escola? Bueno, a mi donem una classe a l'escola, que ho tinc més per mà. Però has estat a gust, però he estat no? Molt a gust. Jaume, com no, una exposició que esperaves poder-la fer algun dia i ara ha arribat el moment, no? Sí, gràcies. A més, tinc de donar gràcies a la Diputació i a l'Escola d'Art i sobretot a Leonardo i a Pili, que ells van ser els impulsors i ells van ser els que me van provocar un fet que en principi jo no tenia pensat.
Per tant, avui acomiadem recordant l'exposició de Jaume Rocamora, Suma al quadrat, a l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació Tortosa, l'exposició que s'inaugura demà de Montse Boldú. Són fotografies i poemes a la Biblioteca Marcel·lí Domingo de Tortosa i, per tant, Montse, Jaume, gràcies per compartir que, el nostre temps. Ara Conrad me dirà que llegiré un poema i jo llegiré encantada. Sí, sí, va, i si és veritat, posen una musiqueta no ho recordàvem al darrere, encara millor, No ho sé, diu que no està preparat en aquest moment el tècnic. Sense música. És veritat que ho havíem comentat. Vinga. Endavant, que acomiadarem amb la poesia aquesta. Poema, vaja. Vinga. Endavant, Montse. Polze, que l'espatlla em pren. Camí de sinuós tras. Furtiu, frec, que esdevé carícia. Quina delícia. Fiblada que empessiga les entranyes i la pell tot esgarrifant-se amb tremola. I tot aquest desgavell pel delicte d'un sol dit que m'ha engrescat fent gargots el desig. Montse, gràcies pel poema. Jaume, gràcies una vegada més per la teva presència aquí. No sé, sumaríem moltes... Tu sumes al quadrat, però nosaltres sumaríem més d'una entrevista, no? Moltes i... No tenim moltes que fer encara per davant, eh? Ho dic, és un repte i no per això, però penso que tu tens l'obligació d'estar aquí i jo tindré l'obligació. Escolta, treballarem per al Muera l'Art. Montse, Jaume, gràcies, sí. I a tots vostès també gràcies per ser còmplices del nostre temps de ràdio.